fer una intervenció per donar més importància en els drets humans i per recolzar el seu coneixement i la seva defensa. Els drets humans, com vosaltres sabeu, és una declaració que va fer les Nacions Unides l'any 48 com l'ideal que hauríem d'assolir tots els pobles del món i l'ideal que haurien de defensar i intentar que es complís totes les persones i totes les institucions. I quan vam pensar què volíem fer, se'ns va acudir des de la Comissió de Cooperació, que aquí hi ha alguns integrants, és una comissió formada per diferents ciutadans del poble, vam pensar que podríem fer un mural representant els drets humans. Vam contactar amb en Joan Laborda, li vam explicar la idea, ell de seguida va estar molt entusiasmat i amb moltes ganes de fer-ho i aquí tenim el resultat. Nosaltres no podem més que agrair-li molt que s'hagi volgut participar en aquesta obra i felicitar-lo perquè realment és una obra que ens agrada molt i segur que quan us l'aneu mirant i ara que ella ens explicarà una miqueta, veureu que té molt de contingut per passar-s'hi aquí hores mirant i reflexionant. I ara ja, sense més, li passo la paraula a en Joan, que ens dirà 4 paraules. Hola, bon dia a tots. Avui per fi podem inaugurar la plaça i el parc. Jo m'havia preparat aquí una espècie de cosa infumable i seré breu. En principi, en primer lloc, vull donar les gràcies a l'Ajuntament, a l'alcalde, a la Teresa, a l'Anna Teixidó, que és la que va coordinar totes les feines del plantejament inicial. Per mi ha sigut un repte des del primer moment interessant en el que m'he enfrontat i he disfrutat molt, he gaudit molt, també petit, però crec que ha valgut la pena. I respecte al tema dels drets humans, seria desitjable que aquesta carta de 1948 sigués vigent i s'implementés a tots els països del món, ja que és la idea que tenim per fer un món millor. Si voleu, després podem passar a fer algun comentari sobre l'obra. Jo només agrair-vos a tots, també a la brigada municipal, també a tots els que han col·laborat, a l'Alfons, amb el tema dels problemes que podia haver de seguretat antigrafiti, per exemple. I bé, ha sigut un gran repte i he disfrutat molt. Moltes gràcies a tots. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per venir a compartir aquest moment amb nosaltres. Agrair molt especialment a en Joan Laborda per l'obra d'art, l'empremta que ha deixat en aquest espai públic. El Parc dels Drets Humans, habitualment anomenat el Parc de les Heures, perquè segurament que els drets humans, si bé portava el nom, no n'havien tingut una presència. I amb aquesta actualització del parc i sobretot amb l'obra que ens ha deixat, que ens ha regalat, que ens ha donat en Joan, passarà a tornar a ser conegut o passarà a ser conegut com el Parc dels Drets Humans. En allà també teniu un plafó amb tota la relació dels drets humans aprovats per la Carta de les Nacions Unides, que abans ho començàvem abans de començar, que potser sí que hauríem de fer allò un xequeig, una llista per veure de tots aquests drets que teòricament la societat ens hem concedit, quants d'aquests realment els podem posar en pràctica, i no només aquí, sinó arreu del nostre planeta, on els drets humans estan en molts llocs més qüestionats que
que mai, i nosaltres en aquest sentit som una... La societat catalana en som una privilegiada malgrat les limitacions que puguem tenir amb alguns d'aquests drets. Com veieu, el parc petit, una remodelació, una actualització, un parc que va ser inaugurat el 1999 i que comptava amb un mobiliari infantil que ja estava... que ja havia fet tota la vida que havia de fer, i crèiem que el Parc dels Drets Humans havia de reconvertir-se o convertir-se en un dels parcs de referència, conjuntament amb el del Canonge, en un dels parcs de referència del nostre poble, que acaba de completar la xarxa de parcs que tots aquests anys hem anat desplegant, acostant aquest espai públic de qualitat destinat als infants del nostre poble, acostant-lo a tots els barris de l'Ella i, com dèiem, fent dos pools de centralitat, un al Canonge que entrarà en servei en els propers dies i l'altre aquí en el centre del poble, en el Parc dels Drets Humans. Això que estem fent ara ho volia haver fet dissabte passat, i la pluja diríem que ens ho va condicionar, tot i que una vegada que ja estava suspès, uns quants vam coincidir aquí a les 12 i vam fer una invasió de camp saltant, això no ho heu de fer, però saltant per aquí, pel costat de la tanca, perquè en aquell moment fins i tot les portes no estaven ni obertes, però enteníem, i sobretot per agrair en Joan i per posar encara més en valor l'obra que ens ha fet, que ens havíem de trobar sí o sí per donar la benvinguda en el parc, que el que pretén és fer-nos tenir presents o molt més presents aquests drets que moltes vegades pel dia a dia ens n'oblidem o els deixem de banda. No diré res més, us torno a agrair que hagueu volgut compartir aquesta estona amb nosaltres i us convido a que puguem fer una copa de vi o un got d'aigua, no sé si hi ha Fanta, però en qualsevol cas una copa de vi i un petit refrigeri per poder parlar i intercanviar allò parers aquí tots junts. Moltíssimes gràcies. No passa, vam parlar del projecte. Bé, doncs segueixo. Ho vaig veure com molt colorista. És a dir, la idea era fer alguna cosa partint només de la part positiva. És a dir, la declaració no només neix per una manca de drets o de desastres que havien passat abans. Com són les dues guerres mundials, per no afegir totes les que han hagut abans. Ho vaig començar a dibuixar i al principi partia d'un grup humà que anava aquest grup principal, però hi havia molt color. I la veritat és que no m'ho acaba de creure. Tots sabem que avui en dia vivim en un món que està absolutament... Estem immersos en una crisi constant, no només econòmica, sinó de replantejament del món com el que diuen una idea. Estem a l'aldea global i llavors això comporta que qualsevol cosa que passi a l'altre punt del món se sàpiga i ens colpegi d'alguna forma. Llavors jo li vaig anar traient color, centrant-me allà en el que és la realització, vaig fer estudis previs em vaig documentar també amb informació sobre fotografies i vaig pensar que tenia que posar també els horrors o les parts que es vulneren constantment arreu del món. D'aquí sortia que vaig trobar algunes imatges que tenien que ser representatives del dolor o
En aquest cas, per exemple, aquí hi ha una idea central que hi ha dues imatges, una és la justícia, que com veieu, la balança no està equilibrada. Se suposa que els drets humans tenen d'estar vigilats per la justícia i les lleis de cada país i seria molt desitjable que això es complís, cosa que, ja, com he dit abans, no es dona. No? Aquí hi ha una altra part, és a dir, el mural està pensat per poder-se veure d'un cop d'ull, però també per poder-se anar llegint no d'esquerra-dreta, sinó per parts, perquè és massa complexa el món en què vivim i la mateixa relació de drets humans. Llavors hi ha aquí una part, podríem dir, a nivell cromàtic vaig acabar fent una paleta de blancs, negres i grisos que li dona un to, podríem dir, més com de paper de diari, de notícia. El blanc és el color, o podríem dir l'ausència de color, que unifica tota l'obra i es pot llegir com una peça en conjunt. Després hi ha, és a dir, que està pensat perquè es vegi de cop, però després ho puguis anar mirant i descobrint els diferents punts. Ja també no em vaig oblidar de posar els elements positius, com pot ser l'educació, el dret a una vivenda digna, a un treball, etc. Tot això està aquí, però està barrejat com el mateix món en què vivim. Llavors us invito a que també hi ha una presó que la vaig anar ampliant, perquè en principi penseu que jo parteixo d'uns dibuixos previs, això vaig estar uns 18 dies treballant sobre els dibuixos previs i després ja vaig, quan jo el tenia més o menys clar, vaig dir, bueno, doncs ara et deixes anar i pintes. I va ser molt agradable pintar aquí a l'aire lliure, encara que jo estaves mirant a veure si cuidava si plou. També va ser molt agradable el contacte amb la gent que passava i que sorprenentment s'apropava i et preguntava coses. Aquí hi ha també no em podia oblidar de la infància, dels nens que treballen a costa de grans multinacionals i que el que tenien de fer és estar jugant en lloc de fer segons quins productes, dels bombardejos, això no és l'estrella de Belén, sinó que això és un esclat i no és una alegoria de la caixa, sinó que és simplement el que veieu. L'obra no està tancada, sinó que encara que pugui semblar una obra tancada, està oberta a la interpretació de cada un. Aquí jo us invito a mirar-ho potser més de prop i podem comentar alguns, si voleu, alguns dels elements, com pot ser l'explotació, la desertització per culpa de les grans corporacions internacionals que jo crec que també tindrien els drets humans d'afegir o de fer més èmfasis en la defensa d'aquest planeta, que és l'únic que tenim, i després aquest grup humà que és com una dansa i que és la voluntat de fer un món millor d'entre les individualitats de cada un, però amb els grups, els grups tots units podem fer coses. Bé, fins aquí us podeu estar seguint parlant. Us invito a anar, no sé, si teniu alguna pregunta no la feu. Sí, no, ho vaig pintar aquí perquè, bueno, ara tinc un estudi bastant gran, però això no cap. I bé, vaig muntar aquí una espècie d'estudi que cada dia el muntava i el desmuntava amb unes caixes de cartró que un dia d'una ventada va volar tot, però ha sigut molt agradable pintar, que és el que feien els impressionistes, allò que deien el plein air, de pintar amb el contacte amb la natura i amb els inconvenients que té. També és cert que ha sigut un encert de poder pintar sobre aquesta... Això està pintat sobre unes planxes d'alumini amb un revestiment de pintura
i després protegit amb un metacrilat i amb una capa antigrafiti. I el resultat és que pots pintar com si estiguessis pintant sobre una tela amb molt poc gra, i les típiques teles holandeses, que estan, les que són més cares. El material utilitzat és un acrílic per exteriors i bé, la gamma tonal és grisos, però també hi ha algunes zones que hi ha més a ocres o a pardo, no? El color pardo, que és aquest. Si a l'ocre li poses una mica de vermell i negre se'n va més a aquest to que hi ha a la part central. Després, com que fèiem el temps, va anar creixent, no? Però és un símbol d'intentar posar llum a aquesta part tan gran de negre i podríem dir, de tenebra. Si veieu aquí, la justícia és cega, no? O tindria que ser-ho, però no sé què va passar, que va començar a sortir tot d'ulls. És que cada pam quadrat té... Bé, jo us invito a trobar la referència que vaig fer a Charlie Hebdo, que hi és. Està amagat. Bueno, no està tan amagat, però... Es prestava també... Jo no vaig voler mirar cap mural que s'hagi fet sobre això, per no contaminar-me o no... I és cert que hi ha hagut gent que diu, home, però a part d'això, això tira com si fos... Ho he fixat molt amb el Guernica. Us puc assegurar que no el vaig tenir en compte en cap moment. I el resultat de la similitud entre, si em permeteu, la distància, no? amb el gran mestre, és pel tema dels colors, sobretot. Van haver imatges que van sorgir per sorpresa meva posteriorment. Per exemple, aquí dic, bueno, com que hi ha poca llum posaré com una espelma, i al final resulta que em vaig donar compte que era el símbol d'Amnesty International. Però no va ser casual. Hi ha moltes coses casuals, o que estan al subconscient, no? Aquí, per exemple, aquestes són les figures que potser estan més acabada a nivell visual. Això està tret d'una fotografia d'uns bombardejos. Llavors, el que vaig canviar va ser els personatges. Era un home que tenia un adolescent als seus braços que devia tenir 12 anys o mort. I llavors ho vaig convertir en unes figures que es poden interpretar com vulguis, a nivell d'edat o de... però que i em van sortir aquestes llàgrimes que cauen sobre el paper dels drets, no? Que queda, al final és paper mullat. A nivell iconogràfic, aquesta és la imatge que pot recordar també, i si em permetiu, la gran distància amb la Pietat, no? Una de les demostracions iconogràfiques més conegudes, la Pietat, del Miguel Ángel. Sobretot per aquesta posició del braç. I bé, sabeu que la Pietat, inclús parlant del problema de la seguretat de les obres, va tenir un atemptat a la mateixa ciutat del Vaticà, per un que amb un martell li va trencar un tros, no? Tot això d'aquí
seria, bueno, els llibres que potser tindríem que llegir per acabar de ser més civilitzats. I això són papers, tots els formularis, tota la burocràcia que genera, que som capaços de generar en aquest món i que seguim en molts temes sense poder solucionar. Al final són papers transparents. Penseu que tot això d'aquí no és arbitrari, el que he posat és perquè ho penso, encara que em deixo anar, no és que ho expliqui després. I bé, aquí torna a sortir també la mare amb un nen, patint, demanant el fet de les mans així en l'aire, que podria ser una mica com el 2 de maig del Goya. Penseu que a vegades els que es dediquem a això fa tants anys tenim imatges al cap que són referents i que sense voler se't surten. I bé, us invito a anar mirant o... podríem estar més rato. Merci. Gràcies. I aquesta d'aquí què és això? Això és un nen amb un ninot. Aquí hi ha diversos nens. Això ho vaig treure d'uns nens que estaven en uns plats demanant menjar. I jo m'imagino el nen, aquí està una mica calavera, pobre, però és que és evident els milions de nens que moren a l'any, no? Llavors, els nens tenien que estar jugant, no explotats. Per això no he fet un nen bonic. Si fixeu, els únics que no tenen més aviat cara ni ulls són tots aquests personatges que podem ser nosaltres units per fer... El Charlie Hebdo el busqueu. No vull problemes. Va ser de l'últim que vaig posar. Bueno, és un dels personatges que està cridant. Segui. A més, és que ho posa. Això és el típic que es diu en castellà bocadillo, que és on es posa el text d'un còmic. I està tatxat. Vull dir que no pots parlar. També està el Cooper, Ah, sí, està el Cooper. Aquí, no? Aquest aquí baix. Sí, ara anava a dir qui és aquell d'allà. Ai, sí, ja l'he vist. És el Cooper i el mateix. És que és el primer. Allò és com Hi ha coses que han aparegut que no... la sombra. És curiós perquè la sombra blanc.
el procés de globalització sense la tecnologia actual no existiria. Però això també fa que, per exemple, el musulmà, degut a que està en part que s'ha integrat les setmanes de terceres generacions a París, tendeixen a buscar les arrels, però és la policia perfecta, perquè aquests sectors són absolutament... Además, ¿dónde estás tú? ¿Sí? Aquí. ¿No podemos decir unas palabras? Això també hi haurà criteris. És molt difícil poder congeniar unes cultures tan Venga, vamos a saltar, que va. No, la película allí, ¿eh?